La notícia inesperada i la menys agradable d'un divendres de prèvia és la lesió del veterà Javi Márquez, un dels pocs pilars que sobreviuen del curs del descens. El contratemps provocarà variacions en l'11 de Xavi Bartolo, que diumenge ens presentarà el seu primer equip ideal com a entrenador del Nàstic. Ell no repassa mai les baixes de l'equip, tampoc el nom dels escollits. Tenim l'11 més o menys clar i esperar que passi la sessió, la darrera sessió d'entrenament, i en principi hem treballat una mica amb una base sòlida per afrontar aquest partit i les possibles variants que després ens puguem trobar en funció de com vagi el partit. El primer partit de Lliga a tots, absolutament a tots els equips, ens queda un recorregut encara més o menys llarg per acabar assolint el que els entrenadors acabem volent una mica de l'equip. El Llagostera acaba de pujar provinent de tercera i també de perdre el seu referent en atac, Moussas Idibé. La tendència positiva dels gironins pot jugar en contra del Nàstic. El que nosaltres hem vist en pretemporada, un equip molt sòlid, tots els equips que venen d'una temporada passada amb dinàmica positiva perquè no han aconseguit un ascens, tenen un cert risc per nosaltres, en aquest cas, que ens enfrontem amb ells en el primer partit. Que la gent dona per fet que per ser un equip que ve de tercera i nosaltres baixem de segona, abans de començar el partit ja tenim el partit guanyat. I aquests equips són perillosos perquè anen amb dinàmica positiva, de sensacions, d'emocions. Serà diumenge a les 7 de la tarda quan veurem en acció el 4-3-3 de Xavi Bartolo i el renovat Nàstic, que torna a la categoria de bronze 4 anys després.